Ho volem celebrar, perquè amb aquesta cerimònia us transmetrem tot el que això significa per l'equip, pels jugadors, pels socis, per vosaltres, l'afició, tot el que ha significat aquesta temporada, el sentiment d'esforç, la capacitat de lluita, el patiment, arribar a les semifinals contra el Real Madrid i passar a la final de la Champions a Wembley i guanyar! I sobretot, culers, el sentiment més íntim. Us intentarem transmetre el sentiment més íntim dels jugadors quan estan sols, quan pensen en els seus, en tots aquells que han donat suport a la seva carrera i a la seva temporada, a les seves famílies, a les seves parelles, als seus pares, als germans, als fills, al soci i a tota l'afició culer. També avui, en aquesta cerimònia, rememorareu el seu recorregut esportiu. Quan, com van arribar al Barça. I els jugadors de casa segur que dedicaran un record molt especial a la seva formació a la Masia, perquè aquest segueix sent per sempre eternament un valor importantíssim. I tot això és el que avui volem celebrar, amb l'explosió de la il·lusió que tots sentim en aquests moments. Perquè avui de ben segur, jo no estic sol, i sou tots vosaltres, perquè sense tu no podem, perquè sense tu no som ningú. El club vol dedicar al cor aquesta cançó. Els socis, els afeccionats i molt especialment als joves, als nens i a les nenes. Perquè no som res, absolutament res, sense tu! Som brillants, junts somriures davant. No hi és, l'he perduda, va marxar. Lluny del teu abast i sempre serà el teu món. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi és, sense tu jo no soc ningú. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi és, sense tu jo no soc ningú. És de mi, és tot fos, no estic sol, no ho estic, tu estàs en mi. Els teus ulls són brillants,